Memotivar Júnior és un programa indicat per nens amb dèficit d'atenció, amb o sense hiperactivitat. Està recomanat per nens de 4 a 9 anys. Té 9 exercicis visoespaials i visoauditius. Abans de començar amb l'entrenament, farem clic en el botó de test de nivell. Una vegada fet, ens dirà en quin nivell estem, en l'1, en el 2 o en el 3. Per crear un perfil, farem clic en el botó Més. Escriurem el nom de la persona que vulgui utilitzar i una contrasenya fàcil de recordar. Farem clic si és nen o nena i després en el nivell que ens hagi indicat el test, l'1, el 2 o el 3. El 8, el 9 i el 10 es refereixen als ítems que hi ha en cadascú dels exercicis. En el 1 hi ha 8, en el 2 hi ha 9 i en el 3 hi ha 10. Si volem, podem canviar el nombre d'ítems. Per exemple, si estem en el nivell 2, podem posar 8 o 10. Aquestes són les setmanes d'entrenament, que normalment posarem 5. Farem clic a l'OK i ja podrem començar. Per explicar el programa, farem clic en Prova de nivell 2. El primer exercici és visual. Per començar, farem clic en el botó verd. Fes clic a les llaunes en el mateix ordre en què s'encenen. Ara et toca a tu. És important esperar a que acabi de donar-nos les instruccions abans de fer clic en les llaunes. Perfecte. Aquests són els ítems que han de completar de cadascú dels exercicis. Cada 3 encerts seguits, el programa augmentarà la dificultat donant-nos un element més. Cada 2 errades consecutives, el programa ens traurà un element. Així evitarem la frustració. Si no acabem de fer tots els exercicis, ja no podrem continuar fent-lo fins al dia següent. Aquest exercici és visoespaial. Fes clic damunt dels vagons en el mateix ordre en què s'encenen. Ara et toca a tu. Súper. Ara et toca a tu. Si ens equivoquem, escoltarem un so com aquest. Intenta-ho una altra vegada. Podem veure la resposta correcta fent clic en els accessos directes, marcant l'opció. Aquest exercici és visoespaial. Fes clic damunt dels peixos en el mateix ordre en què han tret bombolles. Ara et toca a tu. Ara, si ens equivoquem, podrem veure quina era la resposta correcta. Intenta-ho una altra vegada. Aquest exercici és visoespaial també. El nombre que ens apareix aquí són els punts que tenim acumulats per poder jugar al joc de recompensa final. Ara fes clic a les xifres en l'ordre invers, és a dir, al revés. 2, 1, 6. Ara et toca a tu. Un altre intent. Com podem veure, continua marcant la resposta correcta. Aquest exercici és visual. Fes clic sobre els platets en el mateix ordre en què llampurnen. Ara et toca a tu.
Fantàstic! Cada vegada que encertem, escoltarem el reforç verbal positiu. Quan terminem tots els exercicis, trobarem aquí un botó per poder anar a fer el joc de recompensa. Si fem clic en els accessos directes, podrem veure els resultats de cadascú dels nens. Tota la progressió que tenen des del dia 1 fins al dia 25. Podem veure per setmanes, per màxim d'objectes o inclús tota la progressió. Tots aquests resultats els podem imprimir o guardar. Per sortir farem clic en el botó vermell.